Es momento de entrevista improvisada, Xavi. Gràcies. Molt bé. És Setmana Santa i, no, i aquí no es tracta d'ofendre ningú. No sé per què et mires. Per què mires a mi? Per què mires a mi si sóc, si sóc una persona perfectament normal, creient, catòlica? Bueno, o sigui, apostòlica i romana. Ens fa molta il·lusió rebre avui a l'entrevista improvisada la Mare de Déu del Rocío, la Virgen. Que me ponen unos trajes y unas cosas que no se puede aguantar. Pase un poco por aquí. ¡Esto no se puede aguantar! ¡No se puede aguantar! Sí que se puede. ¿Quién tractament rep? Excelencia. ¿Excelencia? Yo qué sé. Rocío, pues me llaman Rocío, ¿cómo me llamo yo? Vale, vale, ¿podrás ser? ¿Cómo llamar? ¿Podrás ser una? Claro, pues mira, esto es un dispositivo. ¡Ara! Ya está. ¡La madre de María! ¡Home, quina estampa! Por favor. Jo és que... És que, a veure, un moment. Per favor, una... Es podeu fer una foto? És que jo n'he viscut un moment així en molts anys de televisió, eh? Madre mía, tu no estàs aquí dentro, desgracia. Senyora... No sé lo que estàs aquí dentro. Però que no li agrada que li dediquin... No que... me gusta, llevo aquí este horroroso, tío. Me hubieran puesto un pareo. Pero esto es muy aparatoso. Ja, bueno, aparatoso, perquè els devots del Rocío volen que vostè sigui la verge més espectacular del món. ¡Ay, que se vaya en todo esto! Jo no he entès mai tot aquest tema de la humilitat cristiana. Sí. Porta molta cosa, eh? Mucha cosa. Hi ha molt d'or aquí, eh? Pues el barroquisme andalús, sí, diguem. Sí, bueno, la moreneta... Tu sabes... La moreneta és austera. Vostè... Claro, la moreneta, eso es minimalismo. Minimalismo. Esto es rococó. Esto es más rococó, sí, pero sí. Pero tú sabes, llevo 200 años. Sí. ¡200! Ni 10, ni 8, 200 años sin poder echar un polvo como Dios manda. ¿Me explico? Porque yo no lo de quitarme el vestido, ponerme y tal, ya se te han quitado la cara. Pues a vostè no li ha de preocupar, vostè és una mare de Déu. Vostè no està per coses terrenals. Vol que li aguanti el nen? I aquest nen? Sí. No me toque. José Luis Moreno. És un Monchito, no? Te pego un lanyé. Quina gràcia. Què? Tu! Mira, xupa-te, esa! Ai, Déu meu, no sé què dir per no cagar-la. Estic pensant tota l'estona. Jo és que fa estona... Estem en un camp de mines, tio. Ja, o sigui, ens han pogut demandar tanta gent... Què? Que... Tu... ¿Qué haces luego? Guapo. No, senyora. No està el guió. No està el guió. Tenia una Mare de Déu que tira els trastos al presentador. No, això no. ¿No estás con el semáforo en verde? No. ¿Y tú? No, senyora, no. Tú que estás más madurito, pero yo no las cosas... Ya ho veig. Madre mía, estoy más caliente que el pelo en churrero. Bueno, escolta una cosa. Parlant d'escalfor, es va produir una desgràcia. La seva col·lega de Màlaga es va incendiar. I suposo que heu vist les imatges. Dantesques. Rocío i tal. Dantesques. Mira, aquí estan. Era terrible. Si pudiera girarme la melodía. Llavors, què passa en aquests casos? Qui assumeix el... És a dir, hi ha un... Protocol. Hi ha un conveni col·lectiu, anava a dir, per si passen altres coses. Les altres verges, us és igual? O esteu sindicades? No, aquí hay mucho individualismo. Ja.
Y aquí no, no nos hemos unido nunca. Sí. Cada una va por su lado. Sí. Claro, cada uno tiene su parroquia, tiene su historia. Sí. Y ahí ya está. Y el egoísmo, egoísmo puro. Sí. Bueno, bueno. ¿Verdad? Sí, sí, pero tiene rostro. La mitad... Tiene mucho rostro. La vieja del Rocío tiene... Cada año calla, una... calla, hombre. ¿No ves que me estoy hablando con unos señores? Sí. Yo me estoy diciendo, lo voy a decir. ¡Shh, cállate! Sí, sí, sí. Cada año es una romería del Rocío. Sí, sí, sí. Y van, bueno, no sé, centenars de milers de... ¿Cuántos hi ha dit? Centenars de milers de milions d'andalusos, sí. De españoles. Sí. Porque vienen de turistes. Todo el mundo. ¿Y turistes? ¿Y turistes? De todo el mundo vienen. A ver, meva, és una atracció. ¡Guapa! Me dicen, sí. Guapa. Sí. Y sí. Guapa, mira, dice... ¡Guapa, guapa y guapa! Sí. ¡Y virgen, virgen, virgen! ¡Viva sí. la Virgen del Rocío! ¡Viva! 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 I aquella gent cantant... Ai, sí, sí. Com es fa el cantar una saeta... Criden molt, eh? Mira, però la gent, niño, plora, s'emociona. Niño, niño, canta. Niño, canta. Sí, és el ruiseñor... Com es deia? El pequeño. El pequeño ruiseñor. El Joselito. Joselito, és el nou Joselito. Escolta, i allò que fan de donar-li bebès petits, que els acosten nens, a la verge? Ah, sí, perquè és molt gros, allò. Perquè els... Me los tiran. Per beneir-los. Per beneir-los, però si és... No, no, però és que me los tiran así como... No, no. Que són... Los tiran, los tiran. Están locos, están locos, los tiran. Y claro, que ellos, yo no los puedo coger porque yo tengo que estar ahí quieta. Claro. Y claro, yo los puedo coger. Y callada, y callada. Y callada, callada. Porque si alguna vegada... Bueno, pots fer com la Verge de Fàtima, que es va aparèixer amb una noia, no? Sí, sí. I llavors tothom pelegrinant allà perquè s'ha aparegut la Verge. Yo me apareció varias veces. ¿Sí? Sí, lo que pasa es que meto unos sustos que a mí me sabe de más. Me aparezco ahí, ¡pam!, de repente. ¿Usted qué dice cuando aparece? ¡Eh! ¡La Virgen del Rocío! Estoy aquí. Y oye, s'ha d'identificar perquè vestida així pot ser qualsevol persona. Clar, clar, clar. Una persona anònima. Sí, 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 sí. Y nada, mare de Déu, senyor. Oye, pues está bien bueno, tú, ¿eh? Gracias, muy amable. Lo digo por si, no sé, si luego te lo quieres repensar. No, escolta una cosa. No, no me lo quiero repensar. Estem tots molt preocupats i s'estan fent misses, rogatives, processons, pel tema de la sequera. Sí. Jo, si vostè pot intentar-se d'alguna manera perquè plogui, seria l'ocasió de fer un miracle. Niño, canta, canta! Que llegue la lluvia! Ole, muy bien, muy bien. Escolta, tant de bo, eh? Sí. Tant de bo. Però clar, és que ella només és virgen del Rocío, no de la tormenta tropical. No, de todo, de todo, virgen de todo. No, hi ha una virgen de la lluvia. No, pero quiero decir, virgen, que soy virgen del Rocío, lo que tú quieras, pero que vamos, que yo no he catado hombre. No he catado hombre. Lo digo por si alguien de aquí, ya me da igual. Me da igual quién sea. Si alguno de ustedes está interesado o interesada... Caray. Ya es que me da igual, 200 años yo aquí sin mojar el churro. Sí, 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 sí. Bueno, però molt ben vestida, engalanada i... Y adorada pels seus devots. Muy querida, y eso siempre yo lo tengo que agradecer. Sí. Que la gente me quiere mucho, y eso no tiene precio. Sí, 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 sí. Eso no tiene precio. És com en Joaquín del Betis, però en verge. Però en verge. En verge, sí. Perquè en Joaquín no fa pinta. En Joaquín no fa pinta de res. De virgen, no. I menys de tenir clauers, estampetes, no en té en Joaquín. En canvi, la Verge del Rocío... Exactament. Molta gent que la porta penjada al cotxe, eh? Ai, senyor. Bé, aquesta imatge ens acompanyarà sempre, per bé o per mal, en l'adversitat. ¿Qué quieres decir? ¿Qué quieres decir, niño? No, no quiero decir nada. Deja el niño tranquilo. Muchas gracias. Cállate, que está hablando el señor.
Perdón, es que no me hace caso. La corona és de tortell de Reis. Això, la veritat, amb lo luxosa que va, això hauríem d'haver-ho mirat. Bé, hem d'anar al Telenotícies, no hi ha company, suposo? Bueno, però Toni Cruanyes estarà encantat, suposo, de... I tant. Explicar-nos els títols. No se lo esperaba, seguro. Jo crec que no. Però deixeu primer que en Toni digui els titulars de les 9 i després... Ja s'ho trobarà. Ja s'ho trobarà, sí. Exacte. Toni, endavant. Bona nit. Bona nit. Doncs en aquests moments Donald Trump està declarant al Tribunal de Nova York el jutge per haver pagat diners il·lícitament a una actriu porno. De fet, l'expresident ha entrat enmig d'una multitud de periodistes, també de simpatitzants republicans, i la ciutat en aquests moments està en alerta per possibles aldarulls. Trump, podem dir que està oficialment detingut. Li han hagut d'agafar també l'empremta digital i li han llegit els càrrecs i s'espera que en els pròxims minuts, d'aquí una estona, digui que és innocent dels càrrecs que se li imputen i després farà unes declaracions i començarà el judici d'aquí uns dies. Aquesta és la notícia internacional del moment, segurament la més destacada del dia perquè afecta aquesta perspectiva que tenim tots ja de pensar com passarem l'estiu. Avui han anunciat que les piscines municipals i les comunitàries es podran omplir durant els propers mesos, malgrat estar en situació excepcional per la sequera. El govern diu que modificarà el pla especial de sequera perquè es pugui fer d'aquesta manera. Per tant, tindrem un estiu de sequera, però ens podrem refrescar. Ha estat un miracle inspirat per la Verge del Rocío. Li hem demanat que plogui. No plou, però les piscines estaran plenes. Gràcies per la part que li toca. Poca broma, que aquesta Mare de Déu té molts devots, eh? Hi ha una gran passió per la Virgen del Rocío. Ho sabem, i és una devoció que respectem absolutament. Tu també, si quieres, puedes ser devoto mío. Sí. ¿Me explico? Sí. Bueno, no, què vol dir? No, Toni, no, per favor. Només faltes tu, ara. Provocant. Bé, sí, ja te l'explico jo en persona. Sí. En fi, no, però ploure no ha de ploure, Toni? S'omplen piscines, però no... No. En principi, la previsió no és de pluja, al revés. Almenys els pròxims dies, no. Bueno, pues espavile. Yo hago lo que puedo. Solo soy una humilde Virgen del Rocío. Claro, normal. Una vez al año me pasear y ya está, no puedo hacer más. La més veritat. Bueno, doncs molt bé. Gràcies, Toni. Si vols cantar una saeta és el teu moment. Si no, ho deixarem aquí. Deixem-ho aquí. Molt bé. Esta TV noticia. Ay, esta TV noticia con Toni Cruanya. Molt bé. Gràcies, Toni. Fins ara mateix. Tornem de seguida amb en Peyu. Gràcies per acompanyar-nos.